une minute, une bibliothécaire, ou minute, une bibliothécaire. Louisiac, est-ce qu'à quel destin? Est-ce qu'à quel rey? Une nouvelle que compte le recourigout d'un bastard d'une nissaga imaginaire de l'Edad Midjana. Entre l'espace et l'église, Urens es devindra elle que ningú avui previst que es devindria. A més, amb l'ajuda de Briette, aconsegueix aclarir el misteri del crim o suïcidi de la reina. Lluís Llach, que coneguem com a creador de l'Estac, ens agradava des de fa anys com a cantant. Ara que no canta, escriu, i ens agrada també. Fins i tot quan canvia totalment de registre, com ho fa amb aquesta història. Llach diu que s'ha divertit escrivint-la, i també ens diverteix a nosaltres. M'ho he passat molt bé amb aquest thriller medieval. Bientôt en traducció en français.